Ara avançarem una mica més en la història, uns quants segles, i ens n'anirem cap al Bages, on aquesta setmana Sant Joan de Vilatorrada, concretament, es vesteixen d'època per celebrar la Fira dels Embarrats. Hi ha moltes activitats i de seguida en parlem amb en Quim. Anem cap allà. Quim, bona tarda. Ho estem veient una mica, però explica'ns, primer de tot, què són els embarrats. Bona tarda, Guillem. Doncs els embarrats són aquesta màquina que tenim aquí al darrere, que és un eix que permet que la força de l'aigua es converteixi en força per fer que les màquines d'aquesta fàbrica, de la fàbrica Borés de Sant Joan de Vilatorrada, doncs funcionessin. Heu de pensar que aquí a Sant Joan de Vilatorrada, durant els segles XIX i principis del XX, doncs les fàbriques tèxtils van ser el motor econòmic d'aquest poble del Bages, i durant aquesta setmana dediquen una setmana sencera d'actes i activitats per aquests, doncs, per això, pels embarrats, perquè van ser molt importants aquestes fàbriques tèxtils. Tenim amb nosaltres el Miquel Riera, és el director de la Fira dels Embarrats. Bona tarda, Miquel. Hola, bona tarda a vosaltres. Escolta, m'ho dèiem, els embarrats, aquesta fira, per reclamar o per, diguéssim, fer notori que van ser molt important aquestes fàbriques aquí a Sant Joan de Vilatorrada. Sí, el fet de la celebració d'embarrats el que pretén ser és el pas que va donar la població de Sant Joan de Vilatorrada de ser un poble bàsicament agrícola i ramader, amb el moment que apareixen tres fàbriques tèxtils importants, la Gallifa, el Borés, on estem avui, o el Borràs, i que, evidentment, tot el poble va canviar el seu estil de vila per començar a viure específicament del món de la indústria. I no només el poble, sinó que això va comportar molts llocs de treball i, per tant, llavors, amb aquells temps, venir a treballar des de Fonellosa, des de Fals, era una odissea per venir a treballar aquí a les fàbriques. Fàbriques tèxtils, a Miquel, van ser el motor econòmic d'aquest poble. Sí, evidentment, van ser els que probablement van fer el primer salt qualitatiu d'un poble amb pocs habitants en què comencés a créixer fins a convertir-se avui en dia a la segona població de la comarca del Bages, segurament. Van ser l'inici. I dediqueu una setmana d'actes i activitats. Què podrem veure aquesta setmana aquí a Sant Joan de Vilatorrada? Bé, aquest any per primera vegada fem una setmana sencera d'embarrats. De fet, ja va començar ahir amb un acte, amb una xerrada sobre el patrimoni d'aquí a Sant Joan, perquè tothom el conegués, acompanyat d'un tas de vins i de productes de producte local d'aquí a Màfrica. Avui aquí tenim un nou projecte, que és el de maridatge de música i gastronomia. Demà hi haurà una xerrada sobre el món de les ramalleres, perquè a més aquest any embarrats cada any canvia la seva temàtica i aquest any va sobre el món de les ramalleres, i ja tindrem el dijous el sopar que es va instaurar l'any passat aquí a la Gallifa amb més de 100 persones sopant, fent un sopar de la fàbrica, i llavors ja a partir de divendres tindrem doncs els embarrats, el divendres al vespre i el dissabte al vespre les visites teatralitzades al cor de les fàbriques, que en diem. El dissabte al dematí ja comença la festa i ja no dura fins al diumenge a les 8 del vespre, amb activitats constants al carrer, d'animació, de teatre, de parades. Vull dir, bon projecte perquè la gent ens vingui a veure. Gràcies, Miquel. El Miquel ens ho explicava, avui al vespre aquí hi ha una activitat que es fa per primera vegada, que és aquest maridatge de gastronomia aquí al mig de la fàbrica Borés, i el mestre de cerimònies és el Marc Vilamala. Bona tarda. Bé, bona tarda. Marc, de què vas vestit? Jo vaig vestit de sereno, que és un dels personatges que volem reivindicar, i és una figura cabdal perquè és la persona que coneix tots els racons de la fàbrica i de tot de l'entorn, i és el que permet ensenyar a tothom tots aquests indrets d'aquest espai industrial. Què fareu avui aquí a la fàbrica Borés? Bé, el que avui farem és una experiència nova. Intentem doncs lligar, fer un maridatge entre el que és la música, la fàbrica i la gastronomia. I ho fem en col·laboració amb l'Escola de Música, que s'han vingut molt bé doncs, a venir doncs, a interpretar unes peces musicals. I el que fem és aprofitar aquests espais de la fàbrica, intentar buscar la sonoritat que poden tenir. Sobretot n'hi ha un que ens agrada molt, que és la caixa de l'escala. O sigui, la gent estarà al voltant de l'escala, que és una escala original de l'època, i l'actuació serà baix. Ho podran veure com si estiguessin en una llotja privilegiada. Tot això, Marc, per acabar reivindicant la fàbrica Borés com una fàbrica molt important aquí al poble. Exacte, la fàbrica Borés és una de les més importants, i sobretot la gran imperi dels Borés, que es va traslladar a Castellbell i Vilar i després a Anglès, però que van fer, aquí va ser l'embrió de la seva gran indústria, i va començar doncs, pràcticament amb una fàbrica, amb un petit salt d'aigua, que cal dir que també reivindiquem també el canal industrial, que és molt important, perquè un canal industrial fa que es bifurqui en tres parts i amb un sol canal pugui donar energia a tres indústries diferents.
Moltes gràcies, Marc. Doncs, companys, ja ho veieu, aquesta Fira dels Embarrats, que comença avui amb aquest acte aquí a la fàbrica Borés, i que té a continuació, doncs, durant tota aquesta setmana, aquest poble Sant Joan de Vilatorrada, que vol reivindicar-se com un poble que va ser el motor gràcies a les fàbriques tèxtils d'aquesta població del Bages. Doncs qui vulgui, gràcies Quim, qui vulgui conèixer la història industrial d'aquest doncs, municipi, ja ho saben. Amb aquesta proposta arribarem al final del torn de tarda d'aquest dimarts.